Això era una vegada un monstre molt gran fins al cel. També hi havia una senyora grossa que vivia en una cova. Un dia el monstre tenia tanta fam que va menjar la dona. Quan el monstre va eixir de la cova, va caure un bac i no volia sortir. Vingueren els metges. Va traure la dona. I el monstre el va fer amic de la dona. Com t'he contat, com t'he acabat. No serà veritat.